Bon dia, bona vespre, bona nit. I bon super resopó. Ole, ahí, saps per què? En força. L'estiu. Ja. L'oloreta a mar. Fer-te un resopó allí a la mar, xulles en l'arena, Sí, i rentaes en l'aigua de la mar. Pa que no agarre arena. Jo t'ho dic perquè això ho he viscut. Això ho he viscut i m'ha dit, s'han embrutat les llonganisses, no sé què, no sé quantos. On les rentem? Pues, En la mar. I així n'agarra un poquet més de salaeta. Ja està ben, ja estaven salaes. Programa i podcast, sempre n'hi ha que repetir-lo de podcast, que pareix mentira que encara hi haga gent que això diga no teniu som un una podcast, tele. teniu una tele, teniu una ràdio. Teniu un transistor. No, què feu? Un walkie-talkie. Sí, tot. La qüestió és inventar-se paraules. És un podcast. I guarda el que no pronuncia bé podcast. Ja, podcast. Un podcast. Un podcast. Que al final pareix una marca de menjar de gats. Podcast. Comida para gatos. Pues bé, programa número 27. El meu número favorit. No, era el 29. No, és el 27. Ah. El 27. Jo el recordava 29. No, 29 no. Pots explicar per què és el... Perquè no sé què passa, que mon pare sempre, des de que em sigut menuts, sempre li donava, a lo millor nosaltres diem algo i sempre dia el 27, no sé què, sempre era el número comodín. Vale. Entonces a mi al final me s'ha quedat Vale, jo pensava que 27, era sempre. perquè era els anys en què tu vas tindre el teu esplendor. No. Eren els 29. No, tampoc. El 27 no va ser, el meu esplendor va ser els 23. 23, 24 i després ja va vindre la decadència. La caïda de Roma i després ara estic tornant a pujar un poquet, però ahí estem, ja 36. Quasi 37, quasi 37, quasi 10 anys després. Però bé, tot arriba. Així estem, Ramon i José i Ramon. És que em vaig donar compte en l'últim podcast que vaig dir jo i Ramon, i no. El burro detrás para que no se espante. El burro delante para que no se espante. És al revés. És al revés. Entonces, clar, volia dir-ho bé. O sea, que el burro soc jo. Sempre. ¡Qué cabrón! ¡Qué cabrón! Però és que te l'has tirat tu soles. No, diu, el burro delante para que no se espante. És darrere. Sempre. Però és que tu te dius l'últim. Això es busca enseguida. A veure, va. A veure com tens raó. El burro delante... Pa que no se espante. A veure com tens raó. Se usa practicar la mala educación de quien se coloca a sí mismo primero una frase. Veus? Per tant és l'últim. No. Sí? El burro delante para que no se espante. Ah, pues jo me'l sabia al revés. Què va? El burro detrás para que no se espante. No, és el burro delante para que no se espante. Per això tu dius el jo. Jo i Ramon està mal dit. És Ramon i jo. Vale. Saps? Vale. Gràcies, per lo que me pertoca. Sí. Hòstia, que cabró. Vull com... No, a veure, te l'has llançat tu, me l'has deixat votant. És com si me l'haguera tirat jo. Bueno, és que el nostre programa també és de sabidoria popular. Sí, no? Cultura popular. Com seria? Gran optativa. M'encanta este moment. Gran optativa. Sabidoria popular. No, cultura popular. Cultura que popular. Era una optativa que donava un bon mestre, no vaig a dir el nom, però era un mestre que estava guai. Després a mi en segon mos va donar història, que donàvem l'antic Egipte i tot això, i bueno, a mi m'encantava. Vale, crec que ja sé qui és. Era un home ja major. Ja. Anava a jubilar-se. Sí, era un home ja major. I ell donava cultura popular en... Des d'ací podien donar-li un gràcies, no? Gràcies per... Gràcies, però no sé on estarà, perquè ja era major. Ja, entonces, o sigui que igual està dins de la caixa pi. Pot ser, no ho sé. L'home ja era major. No va. No fem bromes d'això. Vale, primer de tot, en recordamos de brindar. Así Ramon li portat una quantitat de mejunques. Jo necessito així un poquet de vida. Un poquet de vida. Sí. És cafenet i la cervesa al costat. I Baileys no, perquè mira. Huesitos, li porta també picaeta. Salaet. No li trec papes perquè no les atrobaves. No sé si hi havia. Déu, tu quin mejunque, però ahí està, artista. Després de 38 és el podcast, fucking cafè. Després de 38 podcast no porta una camiseta negra. Que la gent estava dient-me, és que només portes la de Flash. Flash. Quin número has dit? 38 podcast, és per dir un número. Ah, val. Com si en portaren molts. Sí. Clar, sempre portava la de Goku, o portava la de Flash, però avui porta una de avui ja te l'has canviat. Ricardo i Morticio. Sí. Portaves 2 anys en la mateixa per dormir i tot. És que en les camisetes són molt especial. Quan m'agrada una,
no me la lleve... Ni para ducharse, te claves para ducharte y te la llaves ahí. Sí, en les camisetes, tío, és que les desgaste. És que quan m'agrada una, tío, és que no me la lleve per res. Això està molt bé. Anem allà. Estan caient en el els calçotets fas igual? No tant, això hi ha que canviar-ho. Lo màxim que pots gastar-ho són 4 dies seguits. Jo me'n recordo. Davant darrere, inversa davant darrere. Això és que jo me'n recordo una vegada un comentari de que uno feia la mili i diem, bueno, com portaves la neteja? I fa, li pegaves voltetes als calçotets i ja està, saps? Tot un marró ahí. És que té que ser així, supervivència pura i dura. Vale, el Tiki Bar. El Tiki Bar, que el tenim així sempre present, ha caigut en el meme. Si heu vist el passat programa de Balset, el número 26, pues van parlar del Blue Level. És un elixir. Un elixir. I clar, ells han caigut en el meme. Clar, jo li vaig tenir que posar ahí un elixir. Ja. Eixe gif està però gastadíssim. Mogolló de gent m'està comentant això de la beguda o m'ensenyen qualsevol meme, també TikTok, vull dir... És que no està només la botella gran que val 300 i pico euros, sinó també estan les botelletes menudetes i n'hi ha molta gent que se l'està comprant. L'altre dia ho vaig veure jo en l'estanc. En l'estanc hi ha... el bici. Ja compres tabaco, beguda... És que n'hi ha gent que no li agrada el whisky i només per la promoció que està provant-ho. Està provant-lo. Què passarà? Que este és un whisky molt bo. Provaràs este whisky, després per lo que siga voldràs continuar catant whiskies, pillaràs uno que siga peleón y entonces ahí ya... el whisky no se toma, se saborea. Se saborea. Es que es un elixir. Es que te pinta de ser un whisky que te entra como si fuera jarabe. Vale. Como si fuera... Que te lleva la tos, ¿no? Sí, como si fuera pura medicina. Plum. Plum. És una coletilla, també? Sí. Vale. És que te pinta de ser això. Clar, el que has parlat dels memes. Tenim així el gatet este, espera't un moment, que també estan fent el meme. Ho passe. Un maullido increíblemente grave y gracioso. Escucha. Blue Label. Te presento a Jack, un gato con un maullido uno tot menudet, gracioso. No em poden dir uno gran. Blue Label. És que han posat un gatet molt xicotet, això per als que és el típic que fa el miau molt suau, no? Sí. I li han posat ahí la veu. I de seguida li han posat ahí el Blue Label. És que és un li meme falta que tot, el mocauret este, el típic, que ni corbata, ni mocaor, te'n recordes? Ni fa res. Clar, te'n vas als comentaris, pues la gent és un elixir. És brutal, tio, com s'ha posat de moda a partir d'un vídeo de fa una barbaritat de temps. Sí, a partir d'un vídeo d'una entrevista de fa almenys 9 o 10 anys. 9 o 10 anys. Que no ho hauran a lo millor ells promulgat, saps? No tinc ni idea. Però este home, el Coco Basile, ho parla en quasi totes les entrevistes. Vale, anem allà. Una cosa que també ha sigut... sí, tio. La dona ahí mirant-la. Ole tu conya. És brutal. No facis spoilers, Ramon. Sí, a mi n'he passat. Que ja estàs fent spoilers. No m'ho esperava, una xicona. Jo em pensava, jo dic, a veure esta dona... La lia, no? Però no tant. La lia que va fer. Clar, així tens... Hòstia, una cosa, l'home d'ahí darrere, perquè no m'acaba de donar compte, això dona així? Això té pinta de ser un xiquet. Pues per l'emporada també és ridícul, Això és un xiquet. Tu em portes calcetins. Quan el vestixen de comunió, coses així, per això a mi no m'agrada mai anar mudat. El vestixen ridículament. A mi, quan em vestien així de menut, ridículament, em donava ganes de pegar-me un tir. De dir, però per què tinc que anar així? No, pegar-te una cabota. Posa pantalons de pana. No t'ho pots imaginar, quan jo sentia pantalons de pana, jo feia, no. Hòstia, tu com t'estic imaginant? Agarrat a l'escala, aixina, i d'estirons. I tu, no arribava a aquest extrem, però jo era de vull canar còmodo, no vull canar... Jo vull canar en xandall. No vull canar fet un quadro. Ja. No vull canar fet un quadro, tio. Veus, ara en la camiseta del València aniries mudat i tot, Sí, en el polo. Més a ser, Pues bé, tenim així una xicona, això es troba que una televisió de Cádiz, i ella pues està... Va flamenca, Ella està parlant. Claro, vosaltres fixeu-se
en la dona de ahí una darrere. mujer del Partido Popular la que tome las riendas de esta institución. Por su parte, la ya presidenta de la Diputación de Cádiz ha mostrado su compromiso inquebrantable con los 45 municipios de la provincia gaditana, a los que ahora representará y por los que trabajará especialmente para mejorar los datos de desempleo y formación. Ja. Gràcies. Bueno, que se ha mostrado. És que fa molta gràcia perquè diu... S'espera, Sí, diu, ole tu Leo coño. información. Hola. Gràcies. I quina cara de felicitat. Sí, és que tenen art per a tot, tio. Sí, però t'has donat compte com està parlant tot el rato en un castellà que no es veu que és molt andalús, i en seguida el gràcies ja l'eix completament de carnaval de Càdiz. Gràcies. Ostres, té raó! Clar, potser en pronunciació, quan està presentant, ho té que fer tot molt així, saps? Molt polite. A veure, que no vull dir neutro, perquè l'altre dia vaig veure a un xicón que això criticava a De Gref, que dia lo més neutro. No ho vull dir, no tant d'accent. Ja. Y por los que trabajará especialmente para mejorar los datos de desempleo y formación. Hola, tu coño. Gràcies. Ho fan en art els dos, És que m'encanta la cara de felicitat de la xicona de dir... Saps què ha faltat ahir? Una xina un palmeo, saps? I olé! I una voltereta. Hòsties, tio. Jo quan ho vaig veure, o sigui, jo dic, a veure què fa la dona, a veure, i l'últim comentari que fa és jo, vamos, anava a pentar-la. És molt graciós. A la xicona esta li diuen Beatriz Anillo, corresponsal de Diario As en Cádiz, redactora de Viva Cádiz i presentadora en 7TV Cádiz, també, gaditana. Y he pasado por la segunda B, Onda Cádiz. Bueno, ha estat en tots els llocs, un mogolló de llocs. Esta xicona és periodista. Clar, haurà tingut un bon pujó de seguidors després de lo de la dona, tio. És que és brutal. És que, la veritat, ho fa molt bé. És graciós. I ella, saps, molt puntual, ho diu tot perfecte. Clar, la dona es queda al·lucinant. Que jo crec que ella ja notava una presència. Diu, a veure què fa. Dona't compte que n'hi ha un moment en el que ella ja està rient-se. Ja. Doneu-se compte. N'hi ha un moment per així que ella ja no s'aguanta la risa de dir esta dona... Gràcies. Esta dona va mullar-me l'animalà. A veure què diu. Esta dona va mullar-me l'animalà. Però bé. Perquè n'hi ha gent que és molesta, saps? Està per darrere i està fent... Però en este cas, la veritat que... La dona ha sigut graciosa i ella també s'ho ha agarrat en... Gràcies. Gràcies. És que igual, mos pensem que Cádiz és molt gran, però es coneixen tots. I a lo millor ja coneixia la dona i la dona també coneix la... saps? Que aquestes coses. Este vídeo trobo que serà icònic del 2023 i serà per ahir, però també n'hi ha molts ja que és el que portem de 2023, vídeos icònics, que sí, Ceci Army és el nostre amic Ceci, ja fa temps que no parlem. Que no havíem parlat des de que la va liar. Però este no és el mateix, este és un altre xicón que te posa por Ceci Army, però no és el Cecilio. El real. El real. Ostres, el Cecilio, tio, em va a la lia. És algo exagerat. És que... Jo crec que ell ja ho busca. Sí. Ho busca. Jo crec que és la polemiqueta perquè parlen ja. I n'hi ha gent, perquè jo l'he conegut, que sí que li mola el que canta, encara que jo no estigui d'acord, però després, en la seva actitud, saps, ja no està tan conforme. No sé. A mi ja de primer la música que fa no m'agrada. Ja, a mi tampoc. Comença a dir paraules sense sentit. Podríem fer una cançó també a lo Cecilio. És superfàcil. És agarrar el diccionari i començar a dir paraules. 100 paraules al tuntún i ja està. Intentem que rime, hasta me la pot fer una IA. No, a mi el que passa és que quan el vaig veure en la Resistència vaig tindre molt de rebuig. Que tenia com... No sé, tio. És que no, però al fer l'entrevista, o sigui, ell buscava el deixar a l'altre, saps, com descol·locat. Ell ho buscava, de fet ho diu, saps? Però bueno, bé. No sé, tio. No em va molar. Retrasats ja en tots els llocs. No? Probablement.
A mi em va donar la sensació Probablement. d'estar tonto. Em va donar la sensació d'estar tonto. I perdona si n'hi ha algun fan per així, però a mi em va donar la sensació de que el xic està un poquet, pues, Se li va la pinça. no molt bé. Ha pasado más de la mitad de 2023. Estos son los vídeos más icónicos que nos han dejado estos meses del año. Mira al otro lado. Vale, el primero Corazón. és un fantasmón que pues, alguna vegada segur que vos ha eixit Seguro. per algun reel, per algun short, per TikTok, en el que es fa passar, pues... Què li ha passat en el cap, ahí dalt? No Un ho papagallo. sé. Igual que això, soy una fucking bestia. Tan rispoc del tío este que fa, soy una fucking bestia. És que, tio, és que estan clavant ahí a la gent para que tinga una mentalitat de machos alfa, de voler ser emprendedors. Inversors. I xiquets, i xiquetes també. No tots aprofiten per ser empresaris. Què va? No tots. O sigui que este ben fum, la veritat. Sí, però fum. Com el 25 La cançó de Nadal. Com el 25 de desembre. Ai, home, és que és brutal. El ben com a... Dímelo. Soy una fucking bestia. Let's go. Come on. One more time. Soy una fucking bestia. Yeah, that's it. Utilitza molt el fucking, És la paraula estrella, Tu imagina't anar pel carrer així, saps? És que hi haurà cosa més ridícula que anar per ahí parlant també en meitat anglès, meitat castellà. Molt ridícul. I este. ¿Por qué hostias no se acaba ya la puta guerra de Ucrania? Rusia siempre va por ella. Quin gat mort em porto ahir? Això anava a dir-te, Porta una boina. Li ha passat ahir algo, Una boina molt rara. Això és una ventà que li han pegat ahir, de costat, i se li ha quedat. I s'ha quedat, O la llepa de Bob de l'abuela, que no li l'ha feta molt bé. Deixes que llepa la mà, així a l'abuela, imagina. Deixa que llepa, però des del colze està ahí. Sí, fa vine pa que sí. Vine pa casi y te apañaré. Pues sí, te consigues un pèl molt estrany, un tipo... Per dir-ho suau, Sí, té molt estrany, extravagant, i canta, pues canta... En resumen, li para ridícul, no? Se quiere quedar con el país entero. Lo únic que m'agrada del vídeo és que és de Chicago Bulls, el xic. Ja està. Ja està. Jo soy també de Chicago Bulls. ¿De qué color son ¿Y tus este? ojos? Son de color verdes. Lo que pasa, Está pensando. que no se aprecia, brother, pero son verdes, tío. Son unos Le ha ojazos pasado ahí al moño, 100%. también porta A mí ahí. me encantan, de verdad. Saps a quin Però recorda este? 4 vegades ha dit això per repensar què va dir després. Sí, va dir que només té els ulls bonicos. Sí, va de crack. Otro que tal. És A el mi- perfil, A mi em recorda Tintín. Falta el gosset. Ni el moño. El moño és el de Tintín. Me flipan mis ojos y pues eso es así, brother. Eso es así. Això és el que diuen els jovens que dona, nosaltres sempre hem dit vergüenza ajena, Ja. que mos dona vergonya. Ara el que diuen la gent és em dona cringe. La paraula cringe en Estan anglès utilitzant l'anglès mogolló per a ser en plan guai, no? Clar, sap, a veure, perquè també és més curt que vergüenza ajena, o ese tío em dona vergonya veure-lo. Entonces, gasten la de cringe. Que també el que diuen, no hi ha cosa que dona més cringe que utilitzar la paraula cringe per dir que el dona vergonya a algo. Ja. Que també és terrible. El chapote. Hòstia. Que te vote chapote, Sánchez. Que te vote chapote. Vamos a hablar de... Està ja en polèmica en això, perquè ja la gent estava utilitzant-lo l'altre dia Per a dir-li, no? una dona que el seu home el va matar justament Chapote, perquè això és de la ETA, la gent dient-li això, cállate i vota Chapote, no sé què, no sé quantos. Tu saps que aquesta persona és una víctima? Ja. Clar, i la gent ja no sap ni per què estan dient el Chapote. El Chapote no... S'ho han agarrat com a... Sí, va, vaig a dir això i ja està. Com a un meme. És que crec que el problema ve perquè el van denunciar, no? Per velocitat o no sé què. No ho sé per què. També va A veure. Esta es la borrachera que va a agarrar uno del Manchester City. Ah, val. I lleva la veu perquè la música ara la posen i té copyright. No vull que... El borratxo de l'any. Sí, és que es va agarrar una festa de por.
Si un jugador de Este futbol tenia ganes, no veuen tot l'any, se ho va veure lo de tot un any en un dia. Va ser una cosa Ja espectacular. ahí va estar... Sí, va mal. No, però mira, ha fet ahí un adelantament, eh? Sí, va prou mal. Mira. Ei, ¿qué pasa, máquinas? Bueno, ¿cómo están los máquinas? Lo primero de todo. Bien. Una fotillo. Venga, vamos a echar una fotillo, venga. Este el coneguem. Sí. Este el coneguem. Fa O poc sea, ¿cómo están los máquinas? vaig tornar a veure el vídeo de quan pega el botet i li fa aixina... El seu vol especial. Com si foren ales, tio. I esta. Podíem fer un resum de frases. Sería Lixirem, Pachuru, ¿cómo están los máquinas? Fucking café. Un elixir. No, crec que l'he dit, no? No l'has dit. Ah, vale. Això va ser en mitad de la velada de l'any 3, que ella tenia una actuació Pachuru. i el va posar a fer això. Això és quan el seu cap m'agradaria veure què estava ahí, com estava reaccionant, saps? En el seu cap degué ser una cosa espectacular. Cada neurona diria una cosa. Degué dir, buah, espectacular. Mira. El mejor del mundo, el Blue Label de Johnny Walker. No se toma. Un Johnny Walker que Daniela lo tomo, pero cuando es algo especial, tú un Blue Label. Es un elixir. Y el otro es un whisky. Uno se toma y el otro se saborea. No viste, esa palabra me la sé. Buah, tío, cuánta sabiduría, tío. Cuánta sabiduría alcohólica. Experiencia más Ya cercana a está, la me muerte. encanta este tío. Que había consumido ácido lisérgico dietilamida. Entonces estaba dentro de un bar y me estaba encontrando fatal. Y según salí y me dio el aire, me desplomé. Entonces, Esta l'han convidat a un de repente, podcast i tot. Ah, sí? Sí. estaba en el espacio. Y di un giro así de 180 grados y empecé a entrar ¡buah! En picados. ¡Buah! Y todo me pasaba. Los cuásares, los púlsares, los planetas, las estrellas, los cometas, todo iba... ¡buah! Y de repente vi un punto azul así, ¡buah! Como este micrófono, y reconocí la Tierra y ¡buah! Atravesé las nubes. Y de repente vi los tejados, que era aquí en Malasaña, en la calle de La Palma, y un poco más abajo. Y de repente me vi a mí mismo que estaba a punto de caer al suelo, y cuando casi estaba en el suelo entré en mí mismo y hice... ¡oh! Y ya me senté y me quedé... Hòstia, este ho està vivint hasta en el fue mi moment. experiencia, más Hòstia, brutal, tio, com ho viu, Més propeta a la mort. Hòstia, Clar, un viatge, ho explica molt bé, un viatge que es va pegar en àcid. No, lo curiós és que en vez de dir LSD, te la molla tota, que pareix que siga un químic d'estos professionals, El diu el nom de la droga. Jo, si no haguera vist el principi, diria, lo que treballa en Google Maps, saps? Per aproximació, saps? Hòstia, tio, però és que fa Que brutal, tio. Fa molta gràcia perquè diu los cuásares, los púlsares. Sí, Fa, buah, el viatge que estàs pegant, nano. El viatge que estàs A este no li fa falta una nau espacial, S'arrea no, això. luego, ella soles ha sigut... Ella ha sigut Ell la ho nau ha espacial. viscut ell sol, saps? I lo curiós és que a lo millor el que estava mirant-lo diria quina cara de perdut que fa. I ell ahir estava virquent-ho tot, No, però... Va anar a un podcast, tio, i va donar molt de joc. Home, normal, però si ell soles ja ho viu tot. Va donar molt de joc. Diu, ¿cuál es la cosa más emocionante? No sé si le iban a preguntar, ¿cuál es la cosa más emocionante que has hecho en tu vida? Y ella va a decir, cazar nutrias en no sé quin puesto. Què dius, tio? Hòstia, que peculiar, no? És un tio, Nutries. És un tio que haurà viscut de tot. Home, en ese viatge que s'ha pegat, pues ja me dirà. Que a saber si va anar realment a les Nutries. Ojo. Igual va ser un altre viatge d'eixos de l'SD. Sí, se ve a ell mateix agarrant les Nutries. Agarrant Nutries. Casant-les. Vale, per on cauen, Ramon? Per on cauen? Vale, m'encanta, ara ho quadrem perfecte. Secció per on cauen, que, la tenim llargueta, N'hi ha de tot. Ha sigut el pirata. Ha sigut el pirata en Gandia. Bueno, continua, de fet. Sí, continua, des de luego. Que estan pegant-li aquí. 24 hores, no estan 24 hores, no?
Home, n'hi haurà gent que ho viurà, com el tio este que estava volant en Google Maps, saps? Que ell ja porta 36 hores, saps? No, sí, hi haurà gent que estarà allí que sense dormir. Jo vaig passar ahir per davant i això va ser... O sea, era brutal, tio, una barbaritat de moviment. Jo crec que algú hasta... N'hi ha algun vídeo que veurem que s'està pegant la dutxa en el típic espersor este pa netejar cotxe, perquè com passaven tots per davant de la gasolinera, saps? Ah, segur. Sí. O per despejar-se, veure d'allí. Ja. Vale, anem allà. Tote King, tio, que li se n'ha anat completament la flapa. Un tio del públic li s'impuja en una camiseta que posava Tote Queen i damunt en una bandereta d'Espanya. I què fa ell? Pues no li s'ha acorrit altra cosa que anar en seguida pues pegar-li una galtada. Però aquí? Al que posava Tote Queen. Ah, vale. Ell es pensava que es veu que estaven increpant-lo o qualsevol cosa, era una conya i no s'ho va prendre bé. El que passa és el que diuen, que, joder, troba que té ja més de 40 tacos. Joder. I acabes de pegar també una hòstia a un xiquillo que podria ser el teu fill. Ja. Entonces... Ahí aniran un poc perjudicats tots, no? Ella ha demanat perdó després de dir això em sap mal, no sé quantos, però em pensava que estava increpant-me, no sé quantos, damunt em vaig veure la camiseta com si estiguera burlant-se i tot això. Però mira... L'hòstia se l'han portat, ell se'n va començar. El xiquet se'n va anar calent. El xiquet se'n va anar calent. La típica escena que la Mas que deixin a pegar, que es veu ahí la Rochor, bueno, se la van portar. Eixe ja, vamos, ja ha pres una cosa nova en la vida. Així n'ha tot pegat. Sí. Ai, és exagerat. Ai, mira, se m'havia oblidat antes d'una notícia que dic, la podem clamar en el Perancauen. T'has donat compte que les eleccions del 23 de juny estan salvant... De julio. Estan salvant els boscos i tota la fauna i flora que n'hi ha en València. Per què? No n'hi ha ningú incendi. Que curiós, eh? Ara ja s'han oblidat. Que no hi ha ningú piròmeno per tota Espanya que vagi a intentar incendiar alguna cosa. No té temps, perquè estan ahí tots esperant a veure si li toca. Però és una cosa curiosa, que ningú vulgui rectificar terrenos. Anirem nosaltres allà a pegar-li foc ahí a la droga, no? No ho digues, home, això. Ai, imagina què passa. I venen a fer moratro. Jo no vull saber res, jo no li pegué foc a res. Jo lo màxim a un petardo i va que xutar, però no. Venc. T'imagines? Ara passa, Ja ho diuen en el programa. I ho han dit en el programa, anem a per aquell. Jo no soc. No té res que veure. Vale, les coses importants en València. Sabeu pues, que en València, pues, en el que és la Comunitat Valenciana, ja està PP i Vox. En el que és l'alcaldia també estan per ahí. I, clar, el primer que han fet, fent-li un gran reconeixement a la gran Rita Barberà. L'escalforet de l'hivern. El caloret. El caloret. Van fer i tot una cançó a partir de les frases d'ella. Sí, han fet... A veure, Rita... Va estar molt de temps. Va estar molts anys i sempre ha sigut un molt bon meme. Sí, ja no està. Soles en la veu? Era a lo Blue Level, no? Sí. Però valencià. Sí, el que passa que ella era de Casalla i de... De Casalla. I de Ginebra. Li agradava. Ella era de Ginebra. I clar, el primer que han fet els del PP, pues volen posar-li M'estic imaginant un podcast el de Blue Level i ella, tio. Seria brutal. Ell ja veu aixina. A veure qui té la veu més guerrera. Hòstia, això pareixeria... els tres, com es diuen estos? Los tres tenores. Seria un podcast de tenors, sí. De tenors per part de dona i per part d'home. Això seria brutal. Però això... Caloret de l'hivern. A la tita Rita li van a posar un carrer. Una cosa que... Una commemoració. Sí, però que... Joder, algun dia tindrem un carrer, nosaltres. No ho sé, igual li canvien el nom al carrer li posen el meu, o alguna cosa així, no sé. Podria ser. Balset, no? Carrer Balset. Carrer Balset. I decía, mira, els que tenien una ràdio, fill de puta. Fa, me caguen des que n'hi ha carrer i encara no saben el que és. Carrer Balset. No és una ràdio, és un podcast. Sí.
Es diria així. Però bé, va, la Rita Barberà. Continuem. La Sombra Juan. La Sombra Juan? La Sombra Juan. Mira, t'has de donar el compte en la sombra d'este xic es va fer un TikTok i després li van dir Juan, t'has donat compte en la sombra el que estàs mostrant? Clar, anem a baixar un poquet. Mira la sombra. Això què és, tio? Què té que ser? La pilila, tio? Ah! Ramon, per favor. Val. Saps què passa? Que no m'ho imaginava i estava veient què tenien les mans. Vale, és el trípode. No, ella està parlant, està fent el vídeo de tot això. Vale. Li van dir... És nudista. Saps que te se veu la sombra de l'anaconda, de la boa constrictor, sí. de la no ho faria apostes, tio. Igual no es donen compte. Com aquesta gent que es fa una foto... Ja, però ahir no n'hi ha ous. Ahí no es poden veure els ous en la vida, Ramon. Un poquet. A millor de refiló. Que va, ahí no es poden veure ni de conya els ous. A millor s'havia posat així un poc pacamunt com el Wanderbra. No, però... Com el Wanderbra les dones. Ahí no es pot veure. T'imagines un sujetador paus? Existís. Els calzoncillos. Sí? Bueno, ja, però entonces no se veuria. Entonces no se veuria. Però dir un Wanderbra, espera. Anar nudista i a part que tiren pa camunt, saps? Perquè aprofiten els calçotets. Els calçotets és per això. A veure, n'hi ha gent que igual envien una foto o algo, estan només en el quarto de bany i en un espi que tenen allà o en el reflejo mateix de lo que és l'aixeta es veu que estan nuets. Yeah. O fer-se foto... Espera seduir. Estar tu nuet, fer-li la foto a uno que porta ulleres de sol i en el reflejo vores. És que això ha passat. Aquestes coses passen. Però a Juan, clar, li s'ha vist tot el... Tot el plumero. Sí. Li s'ha vist tot el plumero, va? Tota la sombra del plumero. Més per en Cauen. Tio, no t'has tropeçat ninguna pedra per la platja de Piles? Alguna que altra. És que estan dient que estan eixint uns cudols que diuen que l'altre dia va eixir un tros del Titanic i tot. Diu que allò és una cosa excitant. Va traguent-ho tot? Sí, va traguent-ho tot. Igual hi ha una casa allà dins i no ho sabem i van traguent-la per parts. Van traient-la. Això ja no és un cudol, això ja és una senyora pedra. Això té nom i tot. Vaig a mostrar-ho. Sí que té nom. I apellido. I demana cafè a les 5. Perquè això ja té vida. Això ja té vida. Això ja té vida. Què passa? Que en l'última reposició d'arena, no sé si ho sabeu, que ho han parlat alguna vegada amb el set, la platja de Piles és una de les que pitjor està. Quan n'hi ha temporal... S'ho emporta tot, no n'hi ha platja. Entonces tenen que portar arena. Què ha passat en esta vegada? Que portant arena han portat estos cudols. Però és que això no és un cudol, això és mitja casa. Home, això és mig balcó. Sí, però veure, hi havia una notícia que hi havia una foto en el que tren, però rajola i tot. Vaig a buscar-ho perquè havia posat diverses notícies. Què fa així encara, Rita Barberà? Hi havia diverses notícies, així està, lo de Chapuza, mira sí quin Bueno, això és menut, relativament, però l'altre ja era una casa. Bueno, però això, el pilla el dit gordo o el pega en el menudet i adiós, Mira quin cudol. Mira quin cudol. Llavors, hi havia... Ah, mira. Així, totes les pedres que està agarrant la gent. A saber, això d'ahir. Ahir n'hi asfalt i n'hi ha de tot. En això ja pots fer mitja casa, si vas posant tot així. Clar, o si vols fer les pedretes estes 100, que les van empilonant així, en cudols, sí. En estos cudols. Però, hòstia, tio, quina gràcia. Ja, si tens que estar així, de cop de repent, pum! Ell fa mal, Sí, el fas mal. I la mà, eixe què fer? En 4 dits, així, perquè es vega les dimensions. Perquè es vega la dimensió de lo que és... Igual eixe s'ha pegat en el dit i se l'ha llevat eixe de cuajo, Sí, ha perdut el dit. Ha perdut el dit i tot. Estava agarrant tellines i se li ha volat. Hòsties, és que... Jo, sabent les coses que n'hi ha en la mar, cada vegada dona més el d'això... A mi em va picar una vegada un peix aranya en la vida m'imaginava jo. Veus les estrelles al peu. No, al peu.
Ja. I damunt és que... Tu has vist algun ega? Un d'estos? És lleig. És molt lleig. Com es diu? I els ulls, perquè que s'ha pegat una fumar que vamos... Sí. Trobo que el van treure una vegada. Ho van comentar i ho van treure. És lleig, a més, no poder. Així està. Imàgenes. Mira-lo I ahir encara no es veu així perquè n'hi ha diversos tipus. Sí, em vaig veure uno que tenia els ulls roig. Sí. Que eixe sí que tenia una cara de fill de puta. Eixe està dient... Eixe un naix, ja. Sí, estava... Té cara de bandido. El peix està dient, mira, avui tinc ressaca, com i xafes. Te vaig arrear una punxa. Sí, vaig arrear-te una punxa que va ser... Mira, ahí eixe el sul se veu... És xicotet. Sí, home, molt gran no és. Això són els pitjors, eh? Mira, ara que he vist això, saps que per Astúries, Cantàbria i tot està així ple de caravela portuguesa? Caravela portuguesa. La caravela portuguesa és una espècie... No és, a veure, la gent mal diu que és una medusa, però en realitat no ho és. No veus? És això. Hòstia, que llamativa, no? Sí, clar, això és el que passa, que les meduses i tots aquests tipus de... Quan més color... Clar, és supervenenosa. Això ho toques i hi ha gent que podria morir. Sí. És molt venenós. Hi ha gent que podria morir. O sigui, que qui vulgui suïcidar-se pot anar buscant meduses. Pot anar buscant esta meduseta. Buah, mal susto, saps? La veus? I és boniqueta, eh? Sí, jo recorde la primera vegada... Imagina't que ara el teu fill te ve en el poalet. Mira, papà! Quasi ho vaig fer jo. Quan era menú, de les primeres vegades que vaig tindre consciència de que estaven en la platja i vaig veure una medusa, clar, tu la veus i veus, clar, ahí de color violeta, transparent, no sé com, tot xula. Jo dic, mira que cosa més guai. I en seguida m'ha dit, això no ho toques, que això pica. No ho ha tocat mai en la vida. Tu pensaves que podies fer un caldo en això, no? N'hi ha puestos que sí que fan caldo. I se la mengen crua. Hòstia. O sigui, igual era un manjar, no? Inclús tenim amics que... Jo crec que en Mercadona... Que saben com agarrar-la perquè no els pique, però jo no m'he atrevit mai. Igual algun dia ho venen en Mercadona, no? Com a manjar. Pot ser, en Mercadona. Salmó, medusa, no? Està publicitat a Mercadona gratis. Això vol diners. Per la medusa esta. No, però trobo que en països asiàtics són els que... En països asiàtics se mengen aquests gossos. Jo crec que ells ho mengen tot. Allí se ho mengen tot. I els insectes també. I tenia una curiositat que ara resulta, no sé per què, en moltes platges valencianes no disposaran de drons socorristes i diuen que l'única és Sagunt i que ja ha fet més de 50 rescats en el dron. I així... I el dron que té una corda i els trau ahí així... O en si és un transformer que es fa en un barco i en seguida... I en seguida la replega. El trau. No, però un dron el més segur és que, perquè vegues què està passant... M'estic imaginant a l'heroi, saps, que tiene una corda, entonces ho agarra, va pujant-se i el banyista hi agarrat. O tu en el dron agarrat així, agarra't els peus! I anant en el dron així, un altre manejant-lo des de fora, un altre pilotant-lo des de fora, però tu agarrat així del dron. I ens agarra't els peus, i pa callar. I pa cadal. I pa callar. Però mentre que no s'agarra el banyaor, te quedes ahí, nuet. No, veus, és que els drons es gasten per salvar vides. Tot això ha anat canviant, eh? És que, tio, és que la quantitat de gent que s'ofega tots els anys, tio, per tonteries i sempre per lo mateix. Digestió, no? No, feu cas. Quan està groga o quan està roja, no entreu. No, vosaltres quedeu-se fora. No es penseu i tireu la toalla arrere perquè si no vos arreplega. És que això, és que la gent es pensa que pot contra la corrent i no podeu. No podeu. N'hi ha socorristes... Jo me'n record de veure a lo millor no fer cas al socorrista i ja directament criden a la policia. I jo he vist casos d'entrar el policia vestit, saps? Que això té que pesar una barbaritat, sabata i tot, en plan de, tu no t'escapes, saps? Jo vaig a per tu. Sí, trobo que estava el mateix dia que ho vam veure. Trobo que, clar, un home, tio, però és que era tonto, és que es ve a vindre la desgràcia. Lo que anava a vindre, ja. Es ve a, clar, era un home major i era de la comunitat que sempre
que venen tontos d'eixa comunitat. D'allà al centre, sí, no? una comunitat molt del centre. I és que sí, tio, tenen la fama de vindre i liar-la. I liar-la, tio. Menos mal que parlem en valencià, no saben qui... Sí, no saben que és Madrid. Ui, ai! No m'ha escapat. I això, i en seguida el tio se n'entrava, era un home major i clar, era bandera roja. Bandera roja està prohibit entrar. Peligro. Ojo, cuidado, peligro. No pots entrar. Ull en compte, perill. Entrava l'aigua per genolls i ves que ja li costava caminar. I li feien, ix pa que fora. I no, i no. Fes el favor d'ixir pa que fora, i ix pa que fora. I el tio passant, i ves que la corrent cada vegada va entrant lo més. Encara que hi haga només un poquet d'aigua que t'arriba només però als genolls, va baixant. Va poder en tu més una persona major que està tot el rato combatint contra la corrent. Che, tira pa que fora i ja nadaràs un altre dia en el que estiga verda, tonto. Que l'únic que estàs fent és posar en perill la teva vida i el que va rescatar-te. Sí, perquè si veus que no va poder, entra i agarra-lo, saps? És que és això. Estaria bé que en aquests casos fer així ni fa. Així el socorrista diguent. Sí, no te vaig a ajudar. El deixa que està. Hasta luego. Tira dins. Tira pa dins. I ajudar-lo i tot un poquet. Entrar dins i fer-li. Va, tira pa dins. Animar-lo, En la platja de Piles. En 100 metres n'hi ha 14 replanells. Ves tirant-li. Pots tirar, pots continuar. Tu tira avant. A veure si arribes a Eivissa. Tonto. És que n'hi ha gent. És increïble. Nosaltres vam anar a nedar una vegada que era bandera roja, el que passa és que era fora de temporada. Era per ja no hi havia socorristes. Era per maig, no hi havia ni socorristes ni res. Això era bandera roja, però roja. Eixe viu, I estàvem, mira, el Calimero, jo i un altre xicón de l'Alqueria. Calimero, un altre xicón de l'Alqueria i tu. Sí, exacte. És que, clar, el burro delante perquè no. És que el xicón de l'Alqueria ha estat pensant en dir alguna referència perquè sapiera qui és, però millor no. No, secret. I en seguida estava jo així nadant i m'havia clavat, pum, en l'arena i jo no em movia. Clar, el xicón de l'Alqueria era molt més baixet, és fortet, però és molt més baixet. I en seguida, tio, vaig veure com tenint, mira, com si tu estigueres al costat, de repent, en seguida em fa José i me'l veig. Anant-se'n, tio. Com si fos una colxoneta, però no? Però i encén José... O sigui, sentiries José... No, vaig sentir el José i això, bum, i anant-se'n. I jo estava al costat, saps? Es veu, i la Mar tragant-se. I jo dic, què? Què ha passat així, Jo dic, què acaba de passar? Tio, és que no et dona gust ni d'anar a Xina, perquè vas tropessant en coses. Imagina pillar ahí cudols, també. És que era això, vas tropessant en coses. No saps el que n'hi ha. Pot llaure un peixet més gran de lo normal esperant-te. No. És un conjunt de coses, imagina't. N'hi ha marea, veus ahí una aleta rodejant-te. Hòstia, malcagalló. Buah. És que, a veure, quan eres menut, t'entres al fons, passes de tot i no saps. Quan comences a fer-te major i saps el que n'hi ha allí dins, dius, vale, preferís més que m'arribi pel turmell. Sempre pots nadar. Encara que te vinga per turmell, pots nadar. Te tires ahí, t'ho imagina't, ahí intentant nadar a crawl, saps? Un pam d'aigua, saps? I ahí fent xapurreant a Xina. És que no. És que n'hi ha coses en la mar que millor... No veus clar. Millor no saber-ho. Fa respecte. Supervivència extrema. Estem parlant de supervivència, però no té res que veure en la mar. És un dels primers vídeos que jo he vist del nou president de la Comunitat Valenciana, que l'home té pinta de que durant estos 4 anys mos donarà prou memes. Vols dir? Sí. Ja es veu vindre, no? Sí, es veu vindre així un senyor que si hi haguera un programa d'humor més de 4 vegades el trauran. Així està ell, pues, així ho posa el tío. El primer vídeo que veo en mi vida del nuevo presidente de la Comunidad Valenciana, muy prometedor. Y enseñate el veus, que está ahí. Se convierte absolutamente en imprescindible. Míralo, quines cares fa barallant-se contra una vespa o una abella. Míralo. Mira que agarra la carpeta. Hòstia, que brutal, tio. El 22 de diciembre vuelve a ser una campaña express dirigida en un
un periodo de tiempo muy concreto que se mostró en la primera... Això és possible? L'altre ja està donant-se compte. Hòstia, quin abejorro, tio. Mira, tio, que brutal. Es que mira con eso para. Hòstia, tio. I no, pareix que estic fent Però és que pareix un ovni, És veritat, pareix de... Pareix que estic fent Però ha sigut àgil, Ja tenia la carpeta preparada. Diu, a veuràs, t'enganxaré, I ara fa com si estic fent-te cas, i ja sentit. No passa res, no passa res. L'altre està donant-se ja compte, Diu, què està fent este, tio? Mira. Pam! Carpeta! Pam! Ara, a la pròxima anirà un matamosques allà al costat, El tindrà al costat. Lo més segur és que... Hòstia, tio... Si pilla el moment del frame que li pega... Mira, ja està preparat. Ahí està dient, t'enganxaré. Mira. Mira, cosa aparta. L'altre està veient-ho. Mira, en la zurda... Pum! Sí. Jo crec que això fa tenis, ja, o pàdel. Pot ser. Mira quina cara fa. Té cara... Pareix a mi un poquet de Mr. Bean. Està fet... Mira, quin art. Pam! Ara l'ha enviat a alguna periodista, saps? En eixe refiló. O l'he enviat al del Jo crec que este home ja se n'ha anat a comprar autant. Per si acaso. A mi això no em torna a passar. Bueno, ostres, que bo, tio. Que la gent no s'ofenga ni res, que això... No, home, no, és algo graciós, no? Claro, Imagina nosaltres així també. Bueno, que així no tenim carpeta, agarrarien la botella. Que no l'ha casat un lleó. Agarrarien la botella, que per cert, que està bona. Ara tiraré d'ahí. Encara estàs bevint el cafè? Sí, està boníssim. No t'has donat compte, però mullat algun cacauet així, també. No, és broma. Com si fora xocopris, no? El clavant-lo ahí. Va, beu i jo beuré. Sí, també. Sempre que hi hauré uno que estiga donant-li corda a so. Que ara ve un poble que tu coneixes. La senyal de Bellreguard. Jo conec un poc este poble. Un poc que soles, no? El Burruard, A Berroard, veure què ha passat ahí. Bellresguard. Ja veus, tota esta polèmica, això ja porta temps pegant, saps? Però és que s'ha clavat hasta en el Senat i en el Suprem. Vull dir, això va en sèrio, saps? Això va en sèrio. És que si tira avant és un problema. És un problema, perquè ara van a tindre que canviar senyals de totes les poblacions. De totes les poblacions de la comunitat valenciana. El que fa senyals estarà així, estarà tocant-se així, les manetes, com diguen, ara vindrà el gasto. Eixa senyal, a part, és que, vull dir, per llevar això, n'hi ha que agarrar radial i tot. Sí, però conta què és el que ha passat. A veure, el que ha passat és, realment, en el que és el cartell, està en valencià. Entonces, què va passar? Que un de fora, d'allà al centre, no? Podria ser, al parlar en castellà no va entendre la senyal. Que, ojo, cuidado, peligro, ull en compte, perill, no és tan difícil d'entendre. Haver pogut agarrar el Translate, no? També. Sí, buscar-ho en el Google. En el Google, ahí, buscant a veure què dia. Bueno, i a partir d'ahí es van queixar de que no ho posava en castellà i, bueno, pues anava polèmica perquè això ho va tirar a Xuit i a partir d'ahí ja va anar tot. I ha arribat al Senat i en el Suprem. Vull dir, això és el màxim nivell. A veure com queda la cosa. Igual d'ací un temps està en alemà o com es diu, això? Turcochipriota. Turcochipriota. Ai, igual com és xocoprispis, no mig. Turcochipriota. Això, turcochipriota. Això ho he escoltat moltes vegades. Sí, en Mortadelo i Filemón. Pues sí, esperem que això no tiri avant i res, si tira avant jo vull que ho posen en turcochipriota. Clar, estaria bé. Si no, no en xino, tu imagina't en xino. Clar. Tot una senyal i no es veuria la senyal. Dirien, això què és tanta paraula? Sí, és que els xinos tenen això. Només per una paraula que nosaltres gastem, la seva lletra és Déu sap. Una frase que nosaltres diem, pumba, un simbolet és només una ratlleta per baix. Hasta en llatí podríem posar-ho ja, si arribem a aquest nivell, Ja veus, és que ja, que em digués això. Non aparquenium. No n'hi ha parquenium. No parcum. No parcum. Multirium. Eurum. El llatí és fàcil, excavar tot en um. Sí. Joder, és igual que el francès que tot s'acaba en Bueno, o també, mira tu, ara en camen de cor de jo de les declinacions. Té raó, que tu arriba arumicis. El llatí. Sí, jo vaig donar el llatí. Primera declinació. Tu saps que el llatí
que es dona en els instituts no és el que es parlava. Exacte, clar, evidentment. Considerem el més neutre que hi havia. El més estàndard. És com els diàlegs d'ara. Sí. Clar, tu ara vas al bar i no sents a ningú parlar. Bueno, si veus un sacerdot... Una casallum. Casallum. Un ricardum. Si diu un ricardum, ja saps que és de pilum. Sí. Això ja no és massa difícil, eh? Bueno, el que anàvem a dir, que esperem que això no tiri avant. El Suprem siga conscient de les barbaritats. I em recorda un acudit. Sí? Que trobo que vaig veure, no sé si de Xufet o de la Safor Memes, fa uns dies. El madrileny que se'n va a un restaurant, un restaurant d'ací a València, i el cambrer li diu són 8 euros. Y encima, claro, el madrileño le dijo, háblame en castellano que no te entiendo. Son 15 euros. ¿No habías dicho 8? A pillir. Ahí ja t'agafa jo, Ahí sí que m'entens. Ha sigut àgil, Ahí sí que m'entens. El 8 i el 15 sí que l'entens. Sí que l'entens, sí. Enterao. El preparat. Pa quien corresponda. A qui corresponga. El preparat, és que... I parlant de França... Espavilau. Tio, que ahir va ser el dia d'allí, dels francesos. I a celebrar-ho tot. Clar, va ser lo de la toma de la Bastilla i... Anat per l'aire. Cremant cotxes... Els francesos sempre han sigut molt a Xina, Inclús fins ara encara estan... Ho viuen. Inclús ara estan barallant-se encara per coses que estan passant per allí. I en si d'allí es manifesten. Això és una cosa que m'agradeix. Sí. Sí, lo de cremar cotxes no està tan bé. Ja, bueno, perquè si el cremen el teu, clar, ja veus quin gust. Ahí ja canvies de mentalitat, saps? Sí, de dir, fills de putes, estic a favor vostre, però no em cremeu el cotxe. Bueno, això és turco-xipriota, no? Sí, m'agita així un poc en moret. Vale. Tendències i notícies en valencià. Val. Calla, que l'altre dia... No puc posar-ho perquè té copyright. L'altre dia vaig veure la intro de Bola de Drac en àrab. Ostres. En àrab, o sigui, clar, estan molts idiomes, clar. Espectacular. Ja. És una marxa mora. L'únic que s'entén és... Ximo. L'únic que s'entén és Dragon Ball. Ja està, és la paraula clau, eh? Però tot lo altre és... Sí. Dius, madre de això què és? Damunt la intro és superllarga. Dura almenys minut i mig o 2 minuts. O sigui, que dura més la intro que no per episodi. I uns spoilers i una cosa que dius, bueno, jo perquè ja conec Bola de Drac, però un xiquet normal... Com vas acabar veient això en àrab? Com vas acabar? Perquè segueix i em segueix també un xicon que es dedica a posar àudios i coses en català de Bola de Drac i tot això. I ho va posar de curiositat. Mira, així és la intro en àrab de Bola de Drac. Hòstia, en alemà té que fer por, perquè l'alemà és molt contundent. És que el mal és que té copyright, o si no el podien posar. O si no ho mostraria. O el que podem fer és aprendre uns altres i fer-ho. Igual, bueno, en àrab no, però si parlem d'alemà, igual deuen ser de eines que canten. En un burka. Cantanto. Seria brutal, Bueno, en tendències i notícies de València. Esta està gra. El xiringuito del Xeraco. Pum, pum. Jaraco pa Rosa Benedito. Pum, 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 pum. La batidora. Jo no sabia que Xeraco tenia tants bons xiringuitos. Sí. No ho sabia. I això que estem al costat, però bueno, nosaltres tirem sempre cap a Oliva. Sí, és que nosaltres sempre tirem cap a Oliva. Perquè pots anar caminant. Màxim en Gandia, però Xeraco, tio, no tenim... És que per tornar és més fàcil. Ja, home, és que de vindre... Pots anar a Boreta Mar. Per Xeraco, n'hi ha caminata, Ja. Si vols tornar. Vale, esta és pa teu, esta és pa tu. Segur que algú no el coneixes. Hauràs anat. Sí. Així estan els que... Aloha. Dels més coneguts. Jo cada vegada que llegia lo de Chill Out em venies al cap, perquè és de les coses que més t'agrada. Del meu estil, És el que més t'agrada. És que l'ambient eixe d'estar sentat o a lo millor estar estirat en el teu mojito, bueno, depèn també al llarg del dia, no vas a fer-te un mojito, o sí, o sí, però bueno, el momentet eixe d'estar de relax, la musiqueta darrere, l'ambient eixe de platja, la briseta de mar, la oloreta de mar, pues tot això a mi m'atrau molt, la veritat.
Seria perfecte això vull dir, tu, per exemple, tens un dia mal en ciutat, no? I n'hi haguera un chiringuito chill out en mitad de les ciutats. Això en Pires també es podria fer perfectament. Sí, però el tema platges i tal, saps? Però que els xiringuitos foren tranquil·lets. És un xiringuito chill out, no és un xiringuito de festa com n'hi ha més així a baix, que està el Boreal. Hòstia. Que sí que sí, ja es veu el no? Ja és més de party hard, saps? Que és com així quan estava el Quimera. Sí, el Quimera va pegar molt fort. Això va pegar una petarda. Sí, ahir es veu ja, el primer es veu més tranquil. Este ja, en els braços amunt, ja és en plan de això va de subidón. Podria dir que el Quimera va morir d'èxit, no? Pot ser. Bueno, va morir perquè l'Ajuntament va acabar hasta el gorro de totes les queixes. Bueno, va morir d'èxit, perquè és que la gent feia autobusos per vindre. Ja, va ser brutal, tio. Jo me'n recorde, una de les escenes que se me va quedar va ser, allà a les 8 de la vesprà, un tio damunt del capó... Ves Espai, el que digues que puc traure vídeo. No. Un tio damunt del capó, estil indie, vale? I ella ahí sentat, com si estiguera meditant, a l'orcent, i això en les 8 de la vesprà, que qui passara per ell caminant diria això què és? Saps? Va ser... Eixa imatge se me va quedar. Jo recordo d'uno que era el seu cumpleaños i en seguida uns amics l'agarren i el pugen al Policlín. Em sona haver-ho vist. I en seguida se va vindre el del Quimera i va dir baixa d'ahí. I conforme baixava dia no, m'han pujat uns xicons d'allà. Tirant la culpa, no? M'han pujat uns xicons d'allà. Tirant la culpa a altres. Sí, algo me sona a mi, això. Sí, espera, tinc un vídeo per ahí, una cosa així. Mira, curiós. Lo que passa que no me'n recordo qui va pujar al Policlín. Ja. Pues alguno de per ahí. Segur. Pues bé, continuem en els xiringuitos. Areno, el chiringuito restaurant. Areno? No, Arena. Arena, sí. Bueno, pues els chiringuitos també aprofiten. ¿No n'hi ha foto? No. Espacio restaurante para ir a almorzar. Bambú, todo en uno. Por eso serà festa i a part... no? És que dona la sensació de que són xiringuitos molt... Així ja són més selectes, no? No, molt tranquils. Ja. Igual després ens sorprenem. L'únic que m'ha donat la sensació per la foto i tot, perquè no te'l mostro, més festero. És el Boreal, que sí que em dona la sensació de més festero, com tu dius, però els altres sí que donen més la sensació de ser més tranquil·lots. Mira, Malibu, pura esencia a Hawaii. Hòstia, quanta platja té Xeraco? És gran. És gran, no? Ahir podríem fer un podcast ahir algun dia. Vale, a la sombreta. Home, important, a la sombreta, tu eres capaç de... Tot una suor. Al sol, i es dos en insolació a les 6 de la vesprina. Tots rojos, Tots rojos. Ja mitjos morts. Pensava que quedava un xiringuito més, però no. Home, n'hi ha prous. Eixe m'agrada molt, l'últim. Però eixa oferta tant de xiringuitos... L'últim pareix el típic que te porten i tota la caixeta en els puros, que te donen a elegir. Sí, pareixos d'aixos que estan com en Hawaii, coses d'aixos que estan entrats dins la mar, que són també per quedar-te a dormir i tot això. Que pots estar ahí tranquil·lament. Dona la sensació eixa. Dona la sensació ahí del puro i el blue level. És un elixir. Un elixir. M'ha agradat a mi això. I, clar, les platges... Records de postes de tortuga marina. Rècord de postes de tortuga marina. Doncs mira, tenim també tortuguetes. Què està passant? Es veu que... Quin arrastró deixa, Clar, home, és que va arrastrant-se l'animal. Home, ja. Però pot donar més o menys. Es veu que degut al canvi climàtic, les tortugues estan venint així a posar els ous. Ja, clar, perquè així fa també caloret de l'hivern. Fa el caloret de Rita. Comencem la cervesa ja tocava, no? Portem ja una hora de programa. Una hora de programa i senceta la cervesa. Escolta, està fresqueta, Sí. És que, clar, jo no tinc no passa res, home, mira, fes així, brindem. Perquè jo té esta notícia de les tortugues. A veure, a mi les tortugues és un animal que sempre m'ha agradat, inclús vaig tindre una. I... Tan gran? No, tan gran no. És que t'estic imaginant damunt com el de Bola de Drac. Com el Gianni Tortuga, Porta'm al bar, ahí dalt, a Xina, I tu ahí. Pues sí, estaria guai.
I clar, què passa? Pues que les tortugues estes pues, estan posant... Jo estic imaginant arribant a Gandia, tu damunt, així important-te, com si fos un patinet. Com si fos un overcraft. Sí. Ah? I la tortuga portant-me. Mare meva. Ja m'has deixat de lo que anava a dir. És que, Ramon... Hòstia. Clar, vinc a dir que si veieu una tortuga que està posant els ous, que sol ser per la nit... Podeu animar-la. No, és que ni acostar-se. Va, que tu pots. No res. Apreta el cul. No dir-lo res, res d'humor, Ramon. Ja. Res d'humor, això és sèrio. Això és sèrio. No tocar la tortuga. No tocar-li els ous a la tortuga. Els ous no se toquen. Es toca la policia i dieu, mira, acaba de veure una tortuga que estava posant els ous ahí. Bueno, jo suposo que la tortuga tardarà diverses hores, perquè no són molt ràpides que diguem. Ja, van lentes. I en sèrio, no tocar-les. Després, quan naixen les tortuguetes, tampoc tocar-les. Deixar-les que ells tinguin el seu instint d'anar-se'n a la mar. Que veieu una gaviota que baixa en picat i s'emporta la tortugueta, deixeu estar també. Perquè la tortuga, la gaviota també té que alimentar-se. Saps? És llei de vida. Entonces, clar, és un animal que no es deu de tocar, es deu de respetar. M'estic imaginant una família i el xiquet. Mira que tortugueta més mona. És que va hi haure un vídeo que el que passa és que no l'ha trobat. Hòstia. Però va hi haure una posta de tortugues en què hi ha una tortugueta i ensenya la tortugueta xip, i clar, allò, com es diuen aquests pardals? Trobo que es diuen cormorans, una cosa així. Són negres i són prou lletjos. I ensenya la tortugueta, toca l'aigua i tots fent així, i en el moment que comencen a aplaudir el pardal fa xup-xup i s'empola i tots acaben de tindre una ensenyança de naturalea. Vols riure de veritat, tio? N'hi ha un vídeo, no sé, bueno, a veure, estan en una boda, estan celebrant i van a tirar la paloma, i la paloma fa aixina, el que es casa se fa pum. La paloma li havia agarrat un síncope. De fet, pots trobar-ho. Paloma boda i que isca en YouTube. Podem buscar-ho. Paloma boda en coma. Sí. En picado. Ui. Per què no m'escriu mal? Este teclat fa coses rares. Li prete que la primera lletra... Però perquè està activant-se. Està activant-se. Per què necessita? Un motoret, això. Paloma boda no vuela. No vuela. Sí que m'ix, a veure. Espera que no tinga copyright. És esta? És eixa. Vale, anem a veure-ho. A veure què ix. És que el problema... Vale, pom. És que, damunt és que no li dona temps ni estendre les ales, tio. Llevar la música perquè pensava que tenia copyright. I el problema de shorts en YouTube és que no pots tirar-los ni avant ni arrere. Ese és el problema. Pareix un poc d'arròs, així n'ha tirat. Com cau aquesta paloma... Li s'havia dormit en les mans. Segur. I no ha espavilat. Estava en la siesta. Pof. Jo trobo que serà a veure. Així té que passar lo mateix. Pof. Pobreta, tio. I es queden mirant les dos com dient. I encafa així com dient la paloma. La paloma, pues sí, li ha agarrat un jamacuco. Mira, la nòvia està partint-se. Però no està morta. Clar, imagina que haurà caigut una altra... És que igual la paloma, Ramon, està tan en la seva glòria, està ahí calentet en les mans de la persona que quan la tira diu... És que pareix com un mini sac de Portland. És com el que cau d'una llitera de dalt. Sí, que fa blum, en picat, Bueno, ens alegrem que estiga bé, la paloma, no? Per lo menos... Ens arreglem que la paloma... estiga viva, puga volar tranquil·lament. Clar, que mira, així està, mira, el que estàvem parlant de les tortugues i ja anem a acabar. Quina tortugota, És que són enormes. Quin cabot. No veus? Mira. Com posa el clot. És que són enormes. Clar, vulguis o no... És llamatiu. És llamatiu perquè quan hi ha un dofí i qualsevol cosa, la gent enseguida el que va és... Ja, agobiar. No, tio, deixa l'animal estar. Deixa l'animal estar, que si tu el deixes estar,
no preocupes que l'any que ve tornarà. Tornarà, a no ser clar. que hagi tingut un problema Això o és un com quan vas a un retras, bon restaurant, sempre tornes. Clar. Però si no, si te toquen els ous, pues entonces, no? Així és el que posa. La causa seria el canvi climàtic. Que per això estan venint-se totes aquestes tortugues pa casa. A més, així tenim un caràcter més agradable, no? I ells també, d'alguna forma, ho percebiran, no? Les tortugues, poden percebre. No, me'n vaig allí als xiringuitos de Xeraco i posa que els ous. Ahí estaran més, no? Molt millor. Està la gent molt més alegre, de passo, pues ja... Clar, ahí faig ahí una bona oguà, no? Demane un bitter cas, un Blue Label i me'n vaig. T'imagines una tortuga? Una tortuga ahí demanant, Anant... Ahí demanant. És que m'ho he imaginat, tio, la tortuga demanant, dient què vol, senyora tortuga? Un Blue Label. Un Blue Label que estic cansat, que acaba de posar 82 ous seguits i necessita, tinc el cul, necessita alcohol. El dones compte que quan s'acaba el programa comencem a desvariar? Ja és eixa part ja de... Sí, ells ja van dir, mos tenim que despedir, anem a desvariar un poquet. Em va agradar molt perquè he vist el trosset, el que passa que encara no s'ha publicat, quan comencem a desvariar sobre les intel·ligències artificials. Sí, tio. Van començar ahir a dir de desvariar, i em va recordar també el moment de quan un humà era humà. Que estàvem ahir... Debatint, tio. Que després van buscar informació i van dir, vale, a veure, això és així, això és així, això és així. Però em va molar, tio. I avisar que el pròxim... Podíem fer un apartat que és desvariar. És que Ramon sempre s'adelanta... M'agrada botoneig. No, sempre s'adelanta als aconteixements. Vale. Desvariem. Que el pròxim podcast que anem a fer en valencià serà Xina. Vale. Tindrem l'apartat de mentires. Serà un tema... No, de mentires serà un capítol. Un capítol. Sí, un capítol, com si fos una sèrie de Netflix. Ja. Que em fa molta gràcia quan els podcasts van per temporades. No, anem per la tercera temporada, anem per la quarta temporada. Però clar, per això nosaltres no utilitzem això. No, matos temporades... Nosaltres posem en número. Matos és tot una temporada i tirem. I això serà el podcast. Serà un tema i anem desvariant. Podrem igual acabar parlant d'una cosa completament diferent al inici. Al tema principal. Clar, perquè així hem començat en ous, tortugues, i hem acabat parlant del xiringuito i del bitter cas. Imagina't quin recorregut, És que no pot eixir res bo d'ahir. Home, és graciós. Serà pura improvisació. Sí. No. És agilitat mental. Així que tens que vindre despejat? Ja. El faràs la cerveseta? Tens que vindre ja fet en el cafè? Sí. I serà ja... Serà... Tot una matraca. Serà molt més curtet. Anem a fer-ho més curtet. Problema que tenim? El nom. Ja, estem ahí debatint. Estem ahí, que encara no sabem si canviar-li el nom, si aprofitar el de Balset... Propostes? Podem acceptar? Podríem fer propostes. Sí. El que passa és que, clar, igual mos ve gent com la Safor Memes de dir che, que bo, horchateta, no sé què, no sé quanto. No anem a posar-li... Xufa Podcast. No. I m'estranya que Xufa Podcast no estiga pillat ja. A no ser que hi hagi algun criminal de guerra... Això no va dir-te que... estiga mirant cuidao, ojo, peligro, que n'hi ha copis que mos fan, no? Sí. A veure si ara serà Xufa Podcast. Xufa Podcast i en seguida mos agarren... Mos agarren la idea. Tocarem a l'abogat, no? Sí, a Lucieta li ho van dir, que ja va dir el nom del podcast que volia fer, secret. No digues el nom que te l'agarraran. Perquè te l'agarraran. Perquè n'hi ha molt de dàtil solt. En Piles es diu això. Dàtil, dàtila i dàtilus. Hi ha molt de dàtil i poca palmera. Molt bé. Molt bé. Bona frase. Jo en sé una altra. Diu, si tots els fills de putes volaren, el cel pareixia que estiguera tots els dies nublat. Què te pareix? O també... si tots els fills de putes volaren, esta sala pareixeria un aeroport. Això sí que ho havia sentit. També. O si els burros volaren, esta sala pareixeria un aeroport. Sí. Això sí que ho ha sentit jo. Pues bé, un incís? Sí, un incís sobre una reflexió. el pròxim podcast que ne fem.
Si voleu dir noms, ho diu en el comentari o ens ho podeu dir també per privat. En comentaris mola més. En l'Instagram. No, perquè vull dir que ho poden dir per tots els llocs. Si m'ho poden dir per Twitter, que mos ho diuen per Twitter. Si mos ho volen dir per Instagram, que mos ho diuen per Instagram. La qüestió és participar. Si voleu per 20, també. Per 20, per Badoo, per Tinder. Per Tinder. Clar. I totes les redes socials que per Line, no? Per Line. Hòstia, per Line, tio. Com es diu? Snapchat. Snapchat, OnlyFans, de moment no tirem per ahí, OnlyFans no. I això, nosaltres el que volíem era aprofitar un poquet el balset, saps? Balset i algo més. No ets fent OnlyFans així, la verga fora, ahí. Tu sí, però jo només de peus. Que exagerat. De peus? Jo de peus, de mans i de colze. Sí, de colze. OnlyFans de colzes. T'imagines que algú comprarà això? I de sobaco. De sobaco, hi haurà gent que li posa això. Jo no entenc que el fetitxe... I ara anem a parar ja. Jo no entenc el fetitxe... Mira tu, quina evolució ha tingut, No, en sèrio, jo no entenc el fetitxe dels peus. Ja. Nosaltres seria, tu, per fer-ho rotllo podcast, seria el peu i dar el micro al costaet, per donar-li un toc així més a lo podcast, Tu imagina 2 peus així en V, en V. Sí, 2 peus així i el micro. Totes les ungles per tallar. Avui he vist uno que està emburrant-se dels prou podcasts que estan eixint ara, que el que fan, saps què és? Es posen micro de corbata i perquè quede més xulo tot, es compren estos micros, però són com si fora atrezzo. Vale. És de decoració. Ja. Però porten el micro de corbata, que se'l veu ahí, a una en un vestit de color verd i el micro de corbata ahí. I després l'altre micro davant. I després l'altre micro davant. Ja. Queda un poc cutre. Seria tot un micro, Saps què diuen que pot ser això? Per posar publicitat en el micro. També. Així com nosaltres portem Rode, que la publicitat la vaig a pagar Rode, entonces tu mostres el micro que és Rode, però després estàs gastant el micro de corbata que és d'una altra marca, que pot ser Rode o d'una altra marca. Ja. A lo millor és perquè senca millor, també. No? No. Perquè tinga més ressò. No, hi hauria ahí un... No, em sentiria fatal. A mi em molen molt els micros, rotllo, els micros dels anys 70, a l'americà. Això és que baixen, sí, que baixen. És com vas de boxeo. Tu imagina que molaria que baixaren així, a començar el programa i s'ha fet... Ja, Senyores i senyors, i així, podcast en valencià comença... Bullshit. Queda guai, que m'has pillat Rosegano. Vale, ha estat entre mig i mig, no? Que m'has pillat Rosegano. Balset, en Spotify, iVoox, pues bé, xiquetes i xicuelos, ara sí que sí, ens n'anem. Ens n'anem a la maré, a la pisciner, a nader. Naderium. I estava pensant, jo dic, de quin idioma estarem burlant? Latinium. De quin idioma ens burlant? Ara ens ajuntarem en el sacerdot així, per anar a almorzar i aprendre llatí. Tu imagina't ells sentats els tres, i una conversa en llatí. I el camarero apropant-se. Però jo el conec, perquè anava al gimnàs. Mira, damunt fit, no? Era fina. Feia gràcia perquè és un home prou jove. Anava al gimnàs i portava una camiseta de Thor. I Thor és un altre déu. Clar. Que porta un altre déu, no sé quantos. Això com pot ser? No, però es pot parlar d'ell. Podríem entrar de monaguillo portant l'estrelleta. Kumbaya, senyor. Kumbaya. Com és aquesta cançó que fa? Senyor, cuánto espíritu. Ara ja sí, on anem? I les güeretes així, Les güeretes, ole tu coño. Ole tu polla, no? Seria? Sí, ole tu polla, que te ho diga una abuela. Queda com més contundent. Queda molt raro. Ja, ole tu huevos, no? És que no. Ja, queda més raro. Ole tu coño queda més. Ole tu coño, dile-ho a una xicona, una iaia. Clar, però si és més joveneta és coñito. Ole tu coñita. Quina cara fa. Sí. Bueno, senyors, senyores, senyoriums, senyoritums i tots, porteu-se bé. Que nosaltres ens portarem malum. Malium.
Vinga, va. Va, senyors. Adeu. Ens veiem.